Fa 50 anys que es va morir Joan Amades i en qualsevol cas suposo que tothom sap que és l'autor d'aquell costumari, aquells 5 volums de color vermell que es consulten i reconsulten, però més enllà d'allà hi ha una figura absolutament impressionant que m'agradaria dir que si fóssim als Estats Units ja n'hauríem fet una pel·lícula. Pensem en una persona que neix al Raval barceloní, obrer, un barri, com deia en Huertas Claveria, degradat i degradant, al tombant del segle passat, el 1889, quan la industrialització era allò des de les fàbriques fins a aquells obradors de sota escala. Un personatge que als 9 anys deixa l'escola per anar a treballar, per cuidar-se d'una parada al mercat de Sant Antoni. Ell anava a l'escola allà al barri, a l'escola Víctor Hugo, i es cuida d'aquesta parada, una parada de draps que es venien a pes i que ell converteix en algun moment entre els 9 i els 14 anys en una parada d'imatgeria popular de paper imprès, de romansos, gotxos, auques. Aquest és la primera font formativa del seu autodidactisme. És curiós parlar davant de mestres d'una persona que justament va anar molt poca escola, però que en canvi és un paradigma de la formació. Va entrar en l'Ateneu Enciclopèdic Popular, també al barri, i com aquell qui no vol la cosa, en allà hi va aprendre francès, anglès, alemany, italià, esperanto, holandès, no el parlava, el llegia. Per tant, estem parlant d'algú bastant impressionant. A més, és una persona que de petit ja patia una greu deficiència visual que, segons ell mateix escriu en el llibre quan jo anava a estudi, diu, tirava la pilota amunt i no sabia on queia. Estem parlant d'un personatge que va fer 400 títols de cultura popular, de llibres dedicats a la cultura popular, i que de fet hi ha una frase que ho resumeix, va dir, fes de la teva professió la teva passió i de la teva passió la teva vida. Per tant, d'entrada ja és un personatge en aquest sentit molt singular. Personatge amb una descarada, jo diria, estimació al país, però el país no en aquell sentit, quan avui es parla de país es sembla que es parli de política, perdó el conseller, no, en país quan es parla de manera de ser, de manera de sentir, o sigui aquell país conceptualment cultural. Ell l'any 34 escriu en la Biblioteca de Tradicions Populars a la presentació, diu, els nostres fills ja no sabran ni la meitat del que nosaltres sabem del nostre tresor tradicional i els nostres nets ja no els arribarà res. Estem parlant d'una persona absolutament autoformada que a més el seu amor al país el porta a ser tan catalanista que després de la guerra, tot i no haver pogut tirar un tret, per altra banda, amb la seva deficiència visual, malament si hagués agafat alguna arma, doncs malgrat no tirar ni un tret, el castiguen, el sancionen i ha de treballar mig any gratis en el Museu d'Arqueologia per pagar la seva catalanitat, quan a més mai va ser d'absolutament cap partit polític. És un personatge criticat, és un personatge que se li busquen errors, que és veritat, en té, però esclar, en 400 obres és molt fàcil trobar-hi errors, evidentment. Amb una surt un error, no passa res, amb 400, si n'hi ha 400, tampoc hauria de passar res, és una qüestió estadística. El que és més important del Joan Amades és que ell intenta descobrir i redescobrir el país, i a més ho fa amb una òptica no només dels burgesos de la Renaixença que van estudiar el folclorisme, sinó sortint de l'arrel del barri més obrer de Barcelona i, en canvi, treballant cots a cots amb aquest barri burgès. Sentint, sobretot, el país, que contrasta una miqueta, i ara jo reflexionaria, i aquí diu que renyo en aquest sentit, quan l'any 74 es crea la Càtedra d'Antropologia a Barcelona, la primera de l'Estat espanyol, llevat de molt poques excepcions, els nous antropòlegs es van preocupar molt dels negres fang i de cultures llunyanes i molt poc del pastor del Pirineu. I això és un primer punt de reflexió. El poble és inconscientment savi i amb la recuperació de la democràcia calia buscar fonts d'informació perquè tothom volia recuperar aquella identitat local. Després d'una lluita d'identitat nacional tothom es gira cap al propi poble i intenta veure què té el propi poble. Qui diu una festa diu una dansa, qui no diu uns gegants, qui no el que sigui. Aquí es va recórrer a l'Amades. Ell va ser una mena d'esca, de guspira, que va encendre moltes festes, tradicions velles, noves, recuperades, reinventades, és igual. La gent s'hi agafava, mentre els, com deia un amic meu, deia els fonamentalistes enrabanats els seguien criticant. Estem parlant d'una persona que, per una banda, surt d'aquest entorn obrer,
del barri del Raval de Barcelona, que es tracta amb els folcloristes de la Barcelona, diguem-ne, de societat, però a més comença a descobrir a partir de l'excursionisme la resta del territori. Però a més agafa una dimensió encara més universal. Era esperantista, es comunicava amb gent de tot el món, món que ell coneixia per aquells romanços, aquelles auques, aquells fulls de regla, a vegades de dubtosa exactitud, però és igual. Per tant, tenia una visió molt universal, però al mateix temps tenia claríssim una visió local, i em remeto a aquelles paraules que he dit abans sobre el folclore. Anem a analitzar una mica el moment actual. Per exemple, avui dia la semàntica ens juga males passades. Em fa molta gràcia quan s'omple la gent la paraula a la boca de tolerància. Si agafem el diccionari estricte, tolerància és t'aguanto perquè no em queda més remei. Per tant, és molt lleig aplicar-ho amb el criteri que s'aplica ara. Hauríem de parlar de convivència. Igual que es parla de multiculturalitat. La multiculturalitat és la Torre de Babel, no d'intercanvi. Per tant, estem entrant en un moment de moda. Això és un petit esquitx d'aquest moment de modes que ens ofega una miqueta. També estem en un moment en què es prima lo social com a necessitat per damunt de lo anímic. És veritat, necessitem un dispensari a la cantonada, necessitem una escola, però també necessitem sentir-nos que som, d'una manera o d'una altra, però que som, i sentir-nos a gust. I això a vegades costa, a vegades la pràctica, la necessitat més pràctica se'ns ho menja. També és veritat que quan parlem això d'identitat hi ha una zona política, un altre error, perquè hi ha tendències que s'ho fan seu i d'altres que, com que aquells s'ho fan seu, llavors hi van en contra. I en qualsevol cas, en el poble, ens despullen d'aquelles coses que sentim senzillament perquè en fan mal ús. Senzillament perquè en fan mal ús o abús, és igual. Fem una observació una miqueta el que passa en el sector una mica de l'escola. Tenim un gran contingent d'immigrants, uns nous catalans, sí, o almenys sobre el paper això de nous catalans. Tenim cura d'ells i s'ha de fer, són persones humanes. Hem fet un esforç d'acollir-los, però la pregunta és, si ens deixem endur per la moda i pel consum, el llegir no ens està fent perdre l'escriure a vegades? I ells ens aporten costums, i nosaltres a vegades ens deixem seduir per l'exotisme, tirem per aquell cantó i ens oblidem del que passa a casa. Donaré uns exemples lletjos, que, per exemple, conec el cas d'una escola que va deixar de fer pessebre perquè no s'ofenguessin certs immigrants. Clar, això és una mica gros, si ho tractem el pessebre com un tema religiós és una qüestió, si el tractem com un tema tradicional és una altra. Escoles que han deixat de fer la festa major per fer la festa de les cultures, el qual també és absurd, perquè quan en una població es fa festa major, se la celebra tota la gent que hi ha aquella població, sigui de la cultura que sigui. Però estem canviant els noms de les coses i estem perdent una mica aquest nord identitari que teníem una miqueta.